Benvingudes a totes les delegades de l'Ajuntament, que avanço, no és molt eficient energèticament i anireu veient que fa una mica de fred conforme avancen les hores. És que res perquè les finestres no tanquen, etc. És a dir, que prepareu-vos una mica de roba d'abric. Bé, dit això, avui iniciem el que són les jornades anomenades municipalisme contra el canvi climàtic. La CUP de Tarragona, en motiu del dia contra l'escalfament global del 28 de gener, és a dir, demà, vam veure molt adient organitzar unes jornades amb la participació de diferents ponents durant 3 dies, en la qual es tractessin aquelles línies en les quals hem estat treballant i volem seguir treballant, que no vol dir que siguin les úniques en les quals s'hagi de treballar, però són en les que inicialment estem treballant. És evident que ens trobem en un moment en el qual el canvi climàtic és una evidència, tot i que hi hagi un sector negacionista que insisteixi en dir que allò no funciona. Està clar que els interessos són, des del meu punt de vista, totalment mercantilistes, en tant que coincido amb la possibilitat que aquells que insisteixen en que el canvi climàtic no existeix, en aquells que aposten per un mercat fonamentalista i per un model econòmic capitalista. És evident que ens trobem en un moment en què cal actuar i cal actuar contundentment, i això passa per canviar el sistema en el qual ens trobem. Des de l'àmbit municipalista hem volgut abordar diferents línies d'acció, en concret, com hem pogut veure els diferents cartells, els espais verds, la mobilitat sostenible i l'energia renovable, que, com hem dit, doncs són 3 línies d'acció en les quals la CUP de Tarragona hem anat desenvolupant. Avui és el dia de tractar el tema relacionat amb espais verds. Amb espais verds i també amb agricultura, sostenibilitat, sobirania alimentària i consum. Dóna la casualitat que ahir hi va haver un ple municipal en el qual la CUP de Tarragona va presentar una moció que va ser rebutjada, en la qual es demanava suspendre el Pla Parcial Urbanístic 24, que, com sabeu, afecta la Budellera. La Budellera és un espai configurat en el qual hi ha una massa forestal molt important, amb uns valors paisatgístics molt importants, i és un espai verd, podríem dir, de referència, entre altres valors que té i que, evidentment, no incidiré. Aquesta moció va donar lloc a molt de debat i va ser rebutjada perquè només va ser aprovada favorablement per als grups d'Esquerra Republicana i de la CUP de Tarragona. Tot i amb això, hem sabut per les notícies que l'informe del Consell Territorial d'Urbanisme ha tombat aquesta aprovació inicial del pla i fa o obliga a l'Ajuntament a repensar el pla i a modificar-lo. Per tant, la CUP de Tarragona no anem tan desencaminats quan diem que era una bajanada aquest pla que es presentava. Aquest és un dels exemples d'acció que realitzem la ciutadania, per suposat, que som els que hem d'actuar, i la CUP de Tarragona també, per canviar o per mitigar, entre altres coses, el canvi climàtic i, en aquest cas, per conservar els espais verds, ja que aquesta és una acció que també doncs afecta a la mitigació del canvi climàtic. Com sabeu, també el dimarts 31 de gener parlarem de la mobilitat sostenible i el dimarts 7 de febrer de les energies renovables. Avui és el dia de parlar d'espais verds, d'agricultura i de consum, però com és el primer dia, també hem considerat oportú convidar el Salvador Lladó perquè faci una introducció relacionada amb el canvi climàtic, és a dir, què és, què ens afrontem, com s'ha de mitigar, etc. Sense més dilacions, perquè tenim el temps que tenim, donarem pas a la parada, sense abans doncs presentar-vos també els següents ponents i dir-vos com organitzarem aquesta tarda. En primer lloc, tindrà el Salvador. En segon lloc, bueno, que és doctor en microbiologia ambiental i biotecnologia. Després participarà el Xavi Montagut, que és membre de la xarxa de consum solidari.
I, per últim, el Ramon Ferrer, que és del GPEC, Ecologistes de Catalunya. D'acord? Per últim, evidentment, també ens volem escoltar els altres i ens agradaria doncs, dedicar uns minuts a debatre aquelles qüestions que sorgeixin avui o que pugueu exposar o donar la vostra opinió sobre els temes relacionats amb qüestions relacionades amb els temes que tractarem. Bé, doncs, sense